El referent de benestar emocional comunitari són professionals de la psicologia que intenten atendre qualsevol demanda o necessitat de la població en general, inclús professionals sanitaris o administratius, per tal de prevenir qualsevol alteració emocional o, en el millor dels casos, reduir o desmedicalitzar en aquells casos que ja s'ha manifestat alguna patologia. El servei com a objectiu bàsic és prevenir qualsevol alteració de caràcter emocional. El nostre servei ha de quedar molt clar que és de caràcter grupal, mai individual, a excepció dels professionals o els administratius, que se'ls pot donar aquesta cabuda a nivell individual. La nostra intervenció a nivell grupal és una extensió de no més de 12 persones, la mitjana està amb 7-8 persones, es fa una hora i mitja per setmana per donar cabuda, doncs, per exemple, a l'acompanyament al dol, a donar estratègies per combatre l'ansietat. A nivell de salut i escola es fan programes de diferents demandes que ens demanen els instituts o les escoles, com pot ser manca d'habilitats i de control d'impulsos, baixa autoestima, alteració alimentària, etc. I a nivell de la ciutadania en general, doncs fem intervencions més a demanda explícita de residències o casals d'avis, com poden ser xerrades, tallers o qualsevol intervenció grupal si sorgeix la demanda.